Hola, avui faré peix, salmó, amb tomàquet i moniato. El que necessitem és el salmó, el tomàquet, el moniato, pebre i una mica de sal de mostassa. Si no en tenim, sal normal. Primer de tot pelarem el moniato amb un pelador. Potser costa una mica perquè la pell està dura. Un cop hem acabat de pelar-lo, el rentem. Jo en aquest cas ja ho he fet. I ara tallem el moniato a rodanxes, però a la mida que es desitgi. Jo ho tallo més o menys un dit. Un cop hem acabat de tallar el moniato, preparem una paella, una planxa, el que vulguem, que serveixi per coure el moniato. La preparem amb un rajolí d'oli i fiquem el moniato. Per fer el moniato s'ha de notar tou. I el temps tot depèn del gruix que l'haguem tallat. I ara el fiquem, anem ficant, a poc a poc. Si hi ha alguna part que no està bona, com per exemple jo en el meu moniato, en aquest cas m'he trobat una i l'he tallada i l'he tirada. I és el que s'ha de fer si ens trobem una part que està malament. Però només es treu la part dolenta, s'ha d'aprofitar tot. En el cas que vulgueu fer patata amb canvi de moniato, podeu fer-ho igual que estem fent ara. Més prima, la patata ha de ser més prima i s'ha de fer com estem fent amb el moniato. L'únic que la patata sí que s'ha de tallar més fineta que un dit. Mentre es fa el moniato, prepararem el peix. Jo el faré al micro. En el cas que no tingueu un recipient especial, ho podeu fer a la planxa, com vulgueu, al forn, és igual. Per preparar-lo al micro es tira un rajolí d'oli, pebre si es desitja, i la sal de mostassa. Si no tenim sal de mostassa, com estic ficant la sal de mostassa, fiqueu sal normal. I si no, la podeu ficar a part després amb sal gruixuda o si no, sal normal. Però queda més saborós ficant-ho ja amb la cocció. Un cop el tenim preparat, fiquem la tapa i amb la tapa ja al microones. Un cop al microones ho ficarem 4 minuts, més o menys. Mentre es cou el peix i el moniato, prepararem els tomàquets. Agafarem i els anirem tallant per la meitat. Si voleu podeu utilitzar el mateix ganivet del moniato i el passeu una mica per aigua i l'aixugueu amb paper de cuina. Per cert, el moniato el punt perfecte ha de ser quan està una miqueta torradet, no tampoc gaire. Un cop el moniato està així, torradet, li donarem la volta perquè es faci per l'altre costat. Els que estan al centre es couen més ràpid. Per això hem canviat aquests que estaven aquí per aquests. Perquè si no, aquests es cremarien i els altres no es farien. I estarien uns molt freds i els altres molt calents quan ens els mengéssim.
i ja està. Un cop ja ho tenim tot cuit, traurem el peix del microones, deixem que se vagi una mica al vapor, no sigui que ens cremem. Agafarem el peix amb una espàtula amb paciència perquè s'enganxa. I el deixem al plat. Després fiquem el tomàquet com vulguem, podem emplatar a la gavala normal. Fiquem, potser sobra una mica, fiquem oli, sal, aquest cop no cal que sigui la sal de mostassa, d'aquesta manera, i ara anem a pels moniatos. Com veieu, els hem deixat aquí perquè estiguin calents. Farem, els ficarem al plat. Doncs aquí tenim un plat ben equilibrat per sopar, que du les proteïnes, la fibra, la verdura, la fruita i fins i tot l'hidrat. I en un moment el tenim fet. Bon profit!